ella, mira, la bestiola. Deixa'm el mòbil, que vaig a fer una foto. Ven. Com m'agrada anar a la biblioteca. Glòria, Glòria! Mira, mira, mira esta foto. Ay, me suena de algo. Ay, sí. Te vaig a contar una història. En un poble francès anomenat Tarascó vivia una tarasca. Tot el poble li tenia molta por, menys Santa Marta, que era molt valenta. La tarasca! Tarasca! Santa Marta! Santa Marta